Vols dir que no ha arribat el moment de marxar? Si per una d'aquelles coses el redactor en cap ens veiés, ens faria miques. Què et passa, noi? Digues. On tens el cap últimament, Matsuda? Sembla que estiguis als llims. Em penso que ja sé què tens, tu. Estàs fet pols perquè la Ginger està enamorada d'en Kasamatsuri. Calla! Sempre has de fer safreig, tu. Únicament m'interessa la Ginger com a campiona de judo. I ara marxem. On vas tan de pressa? Que no veus que vaig molt carregat? Espera'm, Matsuda! Per què et costa tant esperar-me? Vinga, espavila't, home! Perdó, és que badava. Ginger. Un nou repte per la Ginger. No, sisplau! Completament curada. És veritat, no em fa gens ni mica de mal. Ho veus, home? Hauries d'haver vingut abans perquè et cobrés aquesta pota. Moltíssimes gràcies. Però és que no ho sabia que fos tan bon traumatòleg vostè. No ho hauria dit mai de la vida. Les meves cures són infal·libles. Tinc uns mètodes una mica bruscos, però efectius, ja ho has comprovat. Per acabar el tractament, posa-t'hi aquesta pomada. Què és aquesta putinga? És un ungüent que preparo jo mateix. Un remei fet a base d'escarabats. Aquesta pomada va molt bé per les extremitats que tenen problemes de circulació per culpa del guix. També faig pomada d'aranyes, pomada d'ous podrins i pomada de serps, que curen un munt de coses. Si mai en tens necessitat, ja ho saps. Sí, gràcies, és molt amable. Té raó, ara que hi penso. La Ginger deu anar de bòlit, oi, d'ençà de la gran victòria al Budokan? I tant, li van al darrere un fotimer d'universitats, fins al punt que no sap quina ha de triar. Home, esclar, la universitat que l'aconsegueixi sap que pel que fa al judo ja té la victòria assegurada. Sembla mentida. Tant de rebombori per una demostració ínfima del seu talent. El dia que demostri tota la seva força, hi haurà un daltabaix. S'hauria de matricular a la Universitat de Saikai, que té el millor club de judo de tot el Japó. Oh, i tant! Jo també faré l'examen d'ingrés per a aquesta universitat. Potser anirem a la mateixa classe. Aquest coi de Yutenji només el feia un xitxarel·lo amb el cap molt gran. Però vet aquí que és un apassionat pel judo. Així què me'n diu? Segur que si la Ginger va a la Universitat de Saikai, guanyarà el Campionat Nacional de Judo. I als pròxims Jocs Olímpics s'endurà la medalla d'or, també. Això està fet. I esclar que sí! El guardó d'honor del Japó! Què tens? Què et passa, Hanazono? Mare meva, encara no me'n sé a venir. Senyor Inokuma! Doctor, no sé pas què em passa. Què tens? És que m'emociono només de pensar que estic assistint al naixement d'una gran estrella de judo com la Ginger. Estic tan content. Espera't, Hanazono. On vas? No corris tant. Em penso que et descuides d'una cosa. Te'n vas sense pagar. És veritat. I vols anar a la Universitat Femenina de Mitsuba? Sí, és on em fa més il·lusió. L'examen d'ingrés de Mitsuba és molt difícil i no et serveixen les notes de l'institut. A més, allà no hi ha club de judo. Ja ho sé, però en una universitat no ho és tot el club de judo. Tinc moltes ganes d'anar-hi. I llavors no tindràs altre remei que deixar de practicar el judo. Però no pot ser. I les llàgrimes que et van saltar al Budokan, doncs? Que potser no signifiquen res de res? Esclar, si va lluitar va ser només per impressionar en Kasamatsuri. I tant que sí, però els nois del club de judo m'han ensenyat la lliçó. Es pot aconseguir qualsevol cosa si t'ho proposes. Per això he decidit presentar-me a l'examen d'ingrés de la de Mitsuba. Se't veu molt decidida.
Escolta, jo ja sé que la teva victòria sobre la Sayaka va ser total, però això no vol dir pas que s'hagi rendit. No t'ho pensis, ben al contrari. Ha sortit del Japó amb en Kazamatsuri i se n'ha anat a Europa a entrenar-se per derrotar-te. Amb en Kazamatsuri? M'és ben igual el que facin, no n'he pas de fer res, ells mateixos. Adeu. Em fa l'efecte que no canviarà de parer així com així, oi que no? Magnífica, extraordinari, mademoiselle Sayaka. Très bien, ja. És una autèntica meravella. Hola, com et dius? No ets d'aquí, oi? Senyor Kawamatsuri, trobo que és un entrenador immillorable, vostè. Fa una feina fantàstica amb aquesta noia, ja. Em dic Kazamatsuri. Sí, té tota la raó. Soc molt bona, ja ho crec. Però encara hi ha una persona que ha estat capaç de derrotar-me. Ja vaig llegir la notícia al diari. La Gingerina Kuma, la noia de les claus fulminants. Aquí diu que la va eliminar només en 2 segons. Si no fos perquè ho porta al diari, ho trobaria totalment increïble, ja. No s'hi escarrassi, jo també ho trobo increïble. És per això que l'hem vingut a veure, professor Polnareff. Sabem que amb els seus mètodes especials d'entrenament ha format molts campions internacionals, vostè. Miri, mademoiselle Sayaka és una judoka experta que estic segur que pot guanyar tot el que es proposi ja. De tota manera, m'agradaria veure en acció la Gingerina Kuma. Sisplau, professor Polnareff, s'ha de dir que parla molt bé el nostre idioma, però li faria res parar de dir ja? Parlant d'aquesta manera em recorda una persona que no suporto. Quin greu que em sap, m'ha costat aprendre el seu idioma, no es pensi, però he estudiat de valent perquè tenia interès a llegir aquell llibre, ja. Bon dia, però si és... Jo també el tinc. Miri. Ah, senyor Kawamatsuri, vostè també el té. Doncs no m'estranya que els seus entrenaments siguin tan bons, ja. Em dic Kazamatsuri. És gràcies a aquest llibre que sóc tan fort i tan hàbil, és una mena de bíblia del judo, ja. Gràcies a ell he arribat a ser algun aquest esport. Sí, té tota la raó. Precisament la Ginger Inokuma és la neta de l'autor d'aquest llibre, el gran mestre Jigoro Inokuma. Sí, de debò, que divorra! És veritat això, senyor Kawamatsuri? Sí, ell mateix ensenya les seves millors tècniques a la seva neta i, sisplau, em dic Kazamatsuri. Esclar, ara no m'estranya gens, doncs, que derrotés mademoiselle Sayaka, ja. La Ginger Inokuma, en Jigoro Inokuma, a tot arreu me'ls he de trobar. Ells són els meus grans obstacles per aconseguir la glòria. No es pensi, no únicament per vostè. Almenys hi ha 4 judokes més del món que tenen com a obstacle la Ginger Inokuma. 4? Sí, 4! Té 4 rivals que jo considero en aquest moment són les judokes més fortes i hàbils del món, ja. I estic segur que s'esforçaran al màxim per derrotar la Ginger Inokuma. De fet, m'han arribat veus que ja s'han començat a entrenar, ja. Un altre! L'equip està treballant de valent per competir als Jocs Olímpics. Sí, però jo diria que si està tan motivada és per un altre motiu. Un altre motiu? Sí, la Ginger Inokuma, del Japó. Tan forta és? No ho sembla pas. Home, no podem fer gaire cas d'una foto. No li sabria dir, perquè no participa gaire en competicions oficials. La Kim va veure un vídeo d'un combat que va guanyar la Ginger i es va posar a tremolar. La impassible Kim tremolava? I doncs, Tereshkova, què t'ha semblat el vídeo de la Ginger Inokuma que volies veure? Molt bé, però m'he d'afanyar a entrenar-me. Com és això? Una noia tan esquifida no pot ser cap rival per tu. Friso perquè arribi finalment el dia en què ens enfrontem ella i jo. El somni més gran de la meva vida és lluitar contra la Ginger Inokuma. Sembla mentida. Costa de creure que pugui compaginar la passarel·la amb els tatamis. Ser model és la meva professió. El judo el practico únicament com a hobby. Saber distingir una cosa de l'altra em fa capaç de guanyar-ho. Senyoreta Berken, suposo que deu estar al corrent de l'aparició d'una nova estrella del judo japonès. Això deu ser un estímul per vostè.
La Ginger i Nakuma. Sí, ara feia molt de temps que no tenia tantes ganes d'enfrontar-me amb algú. Una vida plena d'emocions. Vet aquí el meu secret de bellesa. Les millors judokes d'arreu del món frisen perquè arribi el gran dia, ja. La Kim de Corea del Sud. La Tereshkova de Rússia. La gran Berkans de Bèlgica. I un veritable gegant del judo del Canadà. Senyors passatgers del vol 479 a Nova York, facin el favor d'embarcar per la porta número 37. Escolti, au, senyors, una mica d'ordre. Una mica d'ordre, senyors, sisplau. Ja els he dit que només són amics i que no hi ha absolutament res entre ells. Però les notícies van dir que s'havien trobat en secret a Los Angeles. Això no és pas veritat. Però escolti, faci tenir res, sisplau. Li pots fer una foto, Matsuda? Matsuda! Ginger, n'estàs del tot segura d'abandonar el judo i convertir-te en una vulgar universitària? Ah, què és això, Matsuda? Es pot saber per què no fas la teva feina? Matsuda, vinga! Això és un pal. Què és un pal, dius? És la nostra feina i no ens queda altre remei que fer-la. Tant me fa a mi això de qui va amb qui pa què, saps? Soc periodista esportiu, jo. Si al diari va en curs de periodistes de tafaneries, ja s'ho faran. Se m'enfumen els cantants. Me'n vaig cap a casa. Quines penques. Ostres, però si és la Jodie Rockwell. Matsuda! Què deu haver vingut a fer aquí? Matsuda, escolta'm! Val més que no em distregui, he de provar l'examen. Hola, sóc jo. Sóc jo, he dit. Ah, sobre aquell tema vindré demà mateix, entesos? Excuse me, do you know how to get to... Oh! Excuse me, do you know how to get to... No! Que estan bé. Han pres mal. Com estan? Esclar. S'ha proclamat campiona del Canadà. Esclar, no, gràcies. Aviam, què dimonis hi deu fer al Japó, la Jodie Rockwell? Matsuda! Què representa aquest nyap d'article? Quants anys fa que et dediques al periodisme, Què en farem de tu cada dia pitjor? No tens gens d'interès. El nostre diari no es pot permetre el luxe de mantenir periodistes tan poc productius com tu. M'has sentit? Va, treu-te la son de les orelles i refés d'anar a la baixa aquest patafi. Ostres, la Ginger! Anem, camada! Matsuda, on vas? Matsuda, espera'm! Espera'm, home! Què, nois? Ja torneu a ser aquí? Oh, i tant, vostè mateixa. Entrenar-nos de bon matí ens obre la gana. Us esteu fent molt alts i ferms. Teniu bon profit. Escolti, no li fa res que ens ho mengem tot? I esclar que no, nois. Mengeu per celebrar la vostra primera victòria. Us heu de posar encara més forts. Vinga, va, no em falleu ara. No, senyora.
Ei, què es pensa? Si aquests fanfarrons no van arribar ni tan sols al segon lloc. Sudo! Em pot posar un bol de fideus, sisplau? Sudo, quina barra! Va ser per culpa teva, que et vas fer mal perquè et vas barallar en una ocasió tan important per nosaltres. És veritat. En Hanazono va haver de lluitar amb la cama feta una calamitat. Haurien quedat segons si tu també hi haguessis competit en lloc de barallar-te com un trinxeraire de barri. Segons? Noi, sí que us conformeu amb poca cosa. Si hagués lluitat jo, hauríem sigut els primers. Primers! Escolteu, a la Ginger li agrada com lluito. Sóc ambiciós, jo no em conformo amb només una victòria al primer torneig, tal com us va passar a vosaltres, canalla. Doncs la Ginger estava molt contenta i ens va felicitar. Li desperteu l'instint maternal, ves? Feu que us admiri per com lluiteu, si sou homes de debò. Què passa, Vicili, home? Excuse me. Oh, caram, què voldrà? 5 vols. 5 vols? Sí, 5 vols. Qui és aquesta dona? Què en pensa? Què me'n diu del nostre club de judo? Déu-n'hi-do, no està malament. Moltes gràcies. Aquest d'aquí davant és força bo, però li falta una mica de joc de cintura. El de la dreta té bona tècnica, però no se'n sortiria en un combat. Exacte. A més de descobrir els nostres asos, ens ha detectat els punts febles. És fabulós el professor Inokuma. I a més ha entrenat personalment la Ginger. Volem que la Ginger sigui membre del nostre club de judo. Ho aconseguirem, sigui com sigui. Magnífic! És molt fort vostè per l'edat que té. Què li semblen els nostres aparells? Aquestes andròmines no són res més que joguines. No fan fort a ningú. Però bé que li agraden, per això, el mestre Inokuma. En fi, la Ginger s'entrena tota sola, tant se val en totes les seves instal·lacions. Però d'acord, se la poden quedar per ajudar-la a entrenar-se. Moltíssimes gràcies. Li juro, mestre Inokuma, que la convertiré en la millor judoka del Japó. La millor, li prometo, per allò més sagrat. Senyor Yutenji, sisplau. Que té pastissets de te? Sí, i una pila de pastissets d'arròs i de maduixa. Ah. No hi anirem mai de la vida a la Universitat de Saikai. Què? Però si tindries l'oportunitat d'entrar-hi sense fer examen d'admissió... Quina enveja que em fas, noia. Com m'agradaria a mi a ser al teu lloc. Aniré a la Universitat Femenina de Mitsuba. Què? Però si diuen que és dificilíssim entrar-hi. Ja t'hi veus prou amb cor? Sé que hauré d'estudiar de valent, però ho aconseguiré. Aviat començaré la meva nova vida d'estudiant universitària. Ja ho veureu! Ginger! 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 Notícia bomba! Però aviam, què us passa, Kono? Notícia bomba! Una dona enorme! Una estrangera gran com un gegant! Ai! S'ha menjat 5 bols de fideus per dinar tota sola d'una tirada! Es pot saber què s'emboliquen, aquests? A poc, nois! Aquesta torre de dones ha cruspit 5 bols de fideus un darrere l'altre. N'hem vist el dojo amb el quimono posat. No para de repetir el teu nom. No entenem res del que diu. Només parla en anglès. Aviam, where do you come from? Oh, I come from Canada. Què ha dit? Em sembla que ha dit que és del Canadà. Oh, entès! Quina canya! Mita la Ginger. És aquest monstre. Qui és? No ho sé pas. Va, fes-li més preguntes, home. Així sabrem què ha vingut a fer. Ginger? Hola. I'm glad to see you! Hello. Hello. Oh, very good. Thank you. Let's fight, Ginger.
Què li ha dit? Let's fight. Oi que ha dit let's fight? Vol dir lluitem. Què? Ha dit lluitem? Que vol lluitar amb mi? Matsuda, què passa? No sé ben bé què pot ser, però el cor em diu que aquí passa alguna cosa molt interessant. Veus com el cor m'ho deia? Tota una campiona ha vingut expressament al Japó després de llegir els meus articles sobre la victòria de la Ginger. Que saps qui és aquesta muntanya de carn? Sí, home, esclar que sé qui és. Es diu Jodie Rockwell. La campiona de campiones de la categoria dels 72 quilos. Va quedar primera al torneig internacional de Sydney la setmana passada. He vingut des del Canadà perquè no em podia aguantar de ganes de conèixer Ginger Inokuma. Va, Ginger, lluitem. Matsuda ha vingut per... Sí, la Rockwell ha vingut al Japó per conèixer la Ginger i enfrontar-s'hi. Meravellós, meravellós, très bien. No havia vist mai la Sayaka tan motivada com ara. Tant me fa quantos judokas s'hi vulguin enfrontar. Només jo derrotaré la Ginger Inokuma. Va, lluitem, Ginger Inokuma! Ostres!